tenint en compte que l'estat d'alarma acaba dia 9 de maig i que és ja, quan se comunicaran els resultats de la feina jurídica que s'està fent? Fa moltes setmanes que sabem que dia 9 de maig s'aixecaria l'estat d'alarma. Per què és que el govern espera el darrer moment a decidir això? Conseller, convendrà que hi ha una circumstància especial que és l'aixecament de l'estat d'alarma. Tot el tema del sector de la restauració, vull dir, està pendent de si podrà obrir interiors, si no podrà obrir interiors. Vull dir, això suposa una logística important haver d'organitzar per les empreses, per restaurants, per bars. ¿Cómo está este trabajo jurídico que se está haciendo internamente para garantizar que haya ciertas limitaciones a partir del momento de que se levante el estado de alarma? Yo tengo entendido que el decreto tiene que pasar previamente por una consulta por el Tribunal Superior de Justicia. No sé si esta consulta se ha hecho porque estamos en horas límites, no hay forma de sacar la información. Es que ya no sé si seguir preguntando o renunciar.